Acaba com a programa de televisió. S'acaben les emissions d'aquest programa que va començar fa 7 anys, aquí, a aquesta casa, a Badalona Comunicació, en aquest cas a Televisió Badalona. Un programa que va començar molt petit i que mor molt petit, tot i que ha millorat molt amb el temps i que actualment havia crescut en difusió gràcies a que l'havia començat fa un parell de temporades a coproduir la xarxa de televisions locals. Era un programa més ambiciós i era un programa que, a més de passar-se per un grapat de televisions locals, també es podia veure al visionat online, no? Cosa que havia multiplicat la nostra audiència. Però tot s'acaba, ja sabem com estan les coses, no pinten bé per a quasi nadie. Malos tiempos para la lírica. I bé, abandonem el format televisiu i continuarem una aventura online que ja veurem on ens portarà, en tot cas. Tanquem algunes coses, no? Per exemple, nosaltres vam començar, des de que estava coproduït per la xarxa, una mena de sèrie, podem dir sèrie de ficció, un còmic seriat, una mena de fotonovel·la protagonitzada pel Capità Capdefava, que vivia les seves aventures, no? Bastant rocambolesques. Com s'acaba el programa, volíem tancar aquesta sèrie, la tanquem d'una manera espectacular. No direm què li No direm passa què al li Capità passa, Cap de Fava, eh? però us dic que fins i tot apareix el vol 815 d'Oceànic per allà al mig. Un final apoteòsic. Capità Capdefava no morirà, continuarà online, no sabem com, però diguem que les seves aventures televisives les hem volgut bastir una miqueta, no? I a més hem volgut fer un final dintre de l'humor en el que nos movemos, l'humor del friki, doncs que agradarà molt als fans del còmic i als frikis en general, perquè hem anat a un lloc molt friki a fer l'últim programa. Serà molt maco. Doncs el més maco que ha passat, i potser no és el més vistós, és tota la gent que s'ha afeccionat al còmic i ens ha dit que s'ha afeccionat al còmic gràcies a nosaltres, no? Perquè sí que durant molt de temps ja hi ha hagut molt fanzine, molt blog, però gràcies a la televisió, el còmic, o en aquest cas el programa, ha arribat a un públic molt més ampli, no? Perquè vulguis que no, en aquests 7 anys molta gent fent zàping l'ha trobat, no? Gent que no necessàriament era aficionada al còmic, sí a la lectura, però no al còmic, no? I molta gent ens ho ha dit, no? Que gràcies als comentaris, que sempre volien ser pedagògics, introductoris, una miqueta explicatius de què era i què és cada còmic, i quin tipus de còmic hi ha, etc, etc. Molta gent ens ha dit això, no? Que s'ha afeccionat a llegir còmic i s'ha endinsat en això que es diu novel·la gràfica, no? Que, entre cometes, seria un tipus de còmic no tant per especialistes, sinó més per tot tipus de lector, no? I això, vulguis que no, és molt maco i ara que el programa s'acaba, doncs molta gent ens ho ha recordat. Ha passat molta gent pel programa i estem molt contents de les dues últimes temporades perquè hem tingut a primeres espases del món del còmic des del japonès Hiroshi Hirata, a la francesa Camille Jordi, autors nacionals premiats fins i tot amb un Goya, com fa poc teníem el Paco Roca, o autors de casa que triomfen a l'estranger, com és el Rubén Pellejero, no? I això també ha estat un orgull, no? I una altra cosa molt, molt, molt maca que hem fet, tot i que realment el resultat al final és menys eteri, és tot el que hem experimentat, no? Hem fet algunes coses provant com podíem parlar de còmics a la televisió, bastant arriscades, algunes van triomfar, altres no, algunes van ser divertides i ja es van quedar. I durant tot aquest temps hem experimentat amb diferents formats que ens ho hem passat molt bé i jo crec que ho hem fet passar molt bé als afeccionats al còmic, no? I bé, d'això, com a mínim, és el que estem més orgullosos. Ara que acaba, amb més perspectiva, veurem quin és el fruit que dona tot això, també. Que Sí, tot perquè això un és bo. dels problemes que ha tingut el còmic durant molts anys i que ja s'ha estat solucionant fa temps era que era un sector molt endogàmic, no? Ningú entrava i ningú volia que ningú entrés, no? I tot era molt especialitzat, no? Això s'ha trencat en part perquè, evidentment, no es venien còmics. Vull dir, hi havia un moment que el mercat era tan reduït que no es venien còmics, no? I tothom ha fet una miqueta, no només la premsa, també les mateixes editorials, els autors han fet una miqueta per trencar aquesta barrera, no? I que tothom tingui accés als còmics, a la informació i als còmics en si mateixos. I això és una miqueta el que volíem, no? Seguir aquesta filosofia en la qual no fos un còmic per especialistes bojos, sinó que pogués entendre'l tothom, no? També era un programa que es feia per a televisió, tampoc podia ser una cosa mega especialista, que és el que sí que li passa molt a alguns blogs o fanzines, no? Que és el que tenen. Sí, ara quan acabi el programa aquesta setmana, segurament tindrem un mes, una setmaneta d'impàs i llavors començarem un blog videoblog en el qual ja no tindrem un programa de 15 minuts en el qual t'asseus i estàs 15 minuts mirant-lo, hem de treballar online, ja no hem de treballar per un programa de televisió
i funcionarem per pedaços, diguem-ne, no? Ara pengem una recomanació del còmic, ara un senyor, un amic ens fa una recomanació, ara analitzem això, ara tenim una notícia, ara tenim una entrevista a un autor, i es combinaran els diferents recursos que ens ofereix online. Una entrevista pot ser una entrevista en vídeo, una ressenya pot ser una ressenya escrita, un reportatge pot ser un reportatge fotogràfic. Realment, se'ns obren tot un ventall de possibilitats molt diverses que ofereix internet i un públic molt ampli, no? També. No obstant, no deixem de treballar en un projecte com a mínim més gran que ens podria tornar a la televisió algun dia o a algun altre lloc, no sabem on, del ciberespai o de l'ente, no sabem on, i potser tornar a fer un friki, a un projecte més ambiciós, no? De moment estarem a frikionline.tk, freakionline.tk.